Hola, benvingudes a la meva skincare routine, la meva rutina de cremetes facials. És el meu moment de self-care del dia, perquè avui parlem d'esgotament i salut mental. Si hi ha una cosa que m'ha après aquests últims anys és precisament que existeix la salut física i també existeix la salut mental. Cada vegada estem més acostumades a parlar de les nostres emocions i dels nostres sentiments, atendre les nostres amigues i escoltar-les quan ens diuen no estic bé, o nosaltres mateixes aixecar el bracet quan ho necessitem. Perquè entre pandèmia, emancipació tardana, els preus dels lloguers que no paren de pujar, però clar, estareu pensant que què té a veure el tema de la salut mental amb estudiar fora de casa o marxar d'Erasmus, quan en principi aquestes han de ser les millors experiències i les millors etapes de la nostra vida. Doncs que no sempre tot són flors i violes. Però clar, què fem amb les expectatives que posem aquests mesos si no es compleixen? Per què els estudiants viuen amb tant de pànic la tornada? Vosaltres creieu que quan estem lluny de casa aconseguim desconnectar del tot? En definitiva, els problemes ens els deixem a casa o ens els emportem en una maleta? Realment un Erasmus et canviarà la vida? A veure, ara tampoc tractarem l'Erasmus com si fos un trauma, però marxem a Dublín, que és un lloc on plou la majoria de dies de l'any i això és seguríssim que afecta el nostre estat d'ànim, a parlar amb la Cora i amb la Berta perquè ens expliquin com els està anant. Al voltant del 50% dels joves europeus afirmen tenir necessitats no cobertes pel que fa a la salut mental. De fet, a casa nostra, el 14% dels joves diuen que tenen alguna dificultat psicològica i això els ha convertit en la població més vulnerable del total de la població adulta. A més, a Catalunya, les temptatives de suïcidi s'han triplicat des de la Covid-19. De fet, si vols demanar hora al psicòleg de la sanitat pública, la mitjana d'espera és de 2 mesos i mig. Això ha fet que la majoria de població hagi de recórrer a la sanitat privada, que no tothom es pot permetre, perquè la mínima de preus són uns 50 euros l'hora. Davant d'aquesta situació, què estan fent les institucions polítiques i públiques del nostre país? Doncs actualment no hi ha cap llei estatal que reguli la salut mental. Sí que és cert que el Ministeri de Sanitat ha actualitzat l'estratègia de salut mental elaborada l'any 2021. També ha creat el telèfon 024 de prevenció de suïcidis i l'especialitat de psiquiatria infantil. Això són diferents propostes dins d'un pla d'acció. No obliguen a res i, per tant, no són lleis. Home, xaval. Cookie. Estem gravant? Anem a Dublín, perquè anem a tants llocs que ja no sé ni a quin anem avui. Dublín. La Maria. Ho veus? Jo també ho veig. Bueno, es soportable la temperatura. Sí, con el abrigo bien. Pobrecita. Hola, com esteu? A veure, ara sí, estem a Dublín, Irlanda. Com podreu comprovar, està plovent. No m'esperava menys, perquè realment és una ciutat i, de fet, un país on plou la meitat de dies de l'any. I llavors, què fan per sobreviure en tot aquest clima? Bàsicament, beure cervesa, la cervesa Guinness, una cervesa així molt densa, de color negre. També suposo que ha de ser per persones que tinguin un gran estómac, jo no podria beure-la. I d'altra banda, aquí és una ciutat també on hi ha una altíssima producció literària. Us sonaran Oscar Wilde, James Joyce i, per mi, la més important, i espero que també per totes vosaltres, Sally Rooney. No només ha escrit aquí les seves diferents novel·les, sinó que més recordareu Normal People, perquè d'aquí ha sortit el Paul Mescal, vull dir, l'únic home que ens cau bé ara mateix al planeta Terra. Xop sota la pluja, veig que al meu voltant es mulla i torna l'alegria al jardí. Ja començo a tenir la veu carrasposa de futures angines. Ara anem a visitar la Berta, que és estudiant de fotografia. Porta 3 anys aquí, tinc moltes ganes de conèixer-la. Es nota que viu en una zona residencial. La veritat és que era una caseta mona, almenys té jardinet. Amb el poc sol que fa tampoc sé com l'aprofiten, però bueno, en fi, ara li preguntaré. És aquí, crec. Una boja, ha vingut a buscar-te. Hola, Berta! Hola, què tal? Me pasa más de ¿Lo diga? Se me va la vista. Acció. Berta, com estàs? Hola, Alba.
Molt bé. Escolta, moltes gràcies per convidar-nos a la teva habitació. Jo crec que és de les habitacions més maques que hem vist fins ara. I quantes hores passes aquí dins? És el meu espai, és la meva zona de confort al final, no? En una ciutat on no coneixes res realment, doncs intentes que com a mínim la teva habitació sigui com teva, no? Portes vivint sola, sola, lluny de casa, Sí. 2 anys i mig, 3. Sí. La solitud seria un de les emocions més recurrents amb les que convius, diguem-ne. Sí, aprens, no? És tot un aprenentatge al final. Has d'aprendre a saber estar sola i a saber estar amb tu mateixa. Vaig voler marxar com per tenir l'experiència aquesta de llibertat, no? De ser una persona autònoma en un altre país i sobretot de la llengua també. I llavors què és el que t'atreu de Dublín que ha fet que tinguis ganes de quedar-t'hi? Jo crec que una cosa que t'aporta molt el fet d'estar fora de casa és que al final t'has d'espavilar tu. El que als joves ens tira una mica d'anar a viure a altres països és el fet aquest de que no tens ningú a darrere que t'ajuda, no hi ha el pare o la mare que et facin com el caminet que tu vas seguint, no? És tu contra el món i al final això també és una sensació interna molt guai, no? Molt heavy de dir, vale. O sigui, he trobat una feina jo sola, m'he trobat uns estudis jo sola, estic tirant i mirar enrere després i veure tot el recorregut que portes és molt guai, és una sensació interna molt guai. Perdona que et pregunti pel temps, però és que portem poques hores aquí, ha plogut unes 15 vegades, ha sortit el sol 14, no acabem d'entendre molt bé de què va el tema. Com ho portes, això? Perquè em sembla de les coses més difícils. A veure, ara estic parlant totalment a títol personal, Sí. però és veritat que segurament tendeix a que estiguis més xafat, que estiguis més trist, que la gent estigui més cap a dins, no sé si Sí. pots fer molta vida fora. Jo ara puc dir, crec, que amb els 3 anys que porto, que ja estic bastant adaptada amb això, llavors ja no vull que això m'influenci a la meva vida rutinària, no? Més que res ja no deixo que m'influenci, I perquè com ho si no, fas? pues mira, que no et molesti la pluja, en plan, surts igualment, no? En plan, és igual. Pues amullo. Sí, exacte, sí. Hi ha un tema que preocupa els joves, o que almenys avui en dia està a les converses, està present, està sobre la taula, que és la salut mental. A tu et preocupa? Sí, 100%. Al final, quan estàs fora, quan estàs sol, jo ho veig una mica com un pop, no? En plan, tens com tots els tentacles que estan alerta. O sigui, tens tots els sentits activats. Llavors això, d'una manera o altra, t'està afectant tu a nivell de salut mental i emocional. I sí, 100% que això t'ha d'afectar. Llavors has de saber com gestionar tot això que et va entrant, has de saber com portar-ho. Arriba a ser com una moda, no? De vegades, anem d'Erasmus, no? Sí, però hi ha gent que no li agrada. Hi ha gent que per ells no és la manera, no? Com de sortir de la seva zona de confort i que poder no és el moment. Sí que hi ha com molt aquesta pressió de dir me'n vaig i m'ho passaré pipa i estarà genial i serà la millor experiència de la meva vida. Doncs pot ser que no. Creus que és un tema que realment està normalitzat o que tenim normalitzada la conversa però a l'hora de la veritat encara és tabú? Jo crec que sí que és un tema molt tabú. Entre les amigues sí que és una que tenim molt present, no? I és una conversa que tenim bastant sovint, sobretot també per ajudar-nos les unes a les altres. Però sí que crec que és un tema que en general no es parla, entre familiars no es parla, a les escoles no es parla. I també crec que es veu molt com un problema, no? O sigui que t'has de curar d'alguna cosa. I jo crec també que si en comptes de ser un problema ho veus més com una oportunitat, no? No estàs a gust amb alguna cosa, amb alguna situació a la teva vida, doncs tens l'oportunitat de canviar-la. La teràpia val diners. Creus que en una situació de vulnerabilitat, com pot ser anar-te'n fora de casa, hauria de ser un recurs que ofereix les universitats o un recurs que ofereix els convenis que existeixin? Seria una bona eina per acompanyar-vos en aquest procés als estudiants i les persones que marxeu fora de casa? Sí que se m'ha fet accessible des de la universitat, però, clar, jo no estic d'Erasmus, llavors seria una teràpia en anglès. Ja, clar, és que això és un altre hàndicap, és veritat. Sí, que no crec que pogués, no ho he provat, però tampoc no ho vull provar. De totes maneres, des de la universitat sí que se't va oferir aquest recurs. Sí. Vale. Per una persona que potser estigui veient això i no pugui permetre-s'ho, i ara no s'espanti i digui, ai, no podré marxar d'Erasmus perquè no em puc pagar una psicòloga, no? Quines altres eines o què pot fer quan estigui malament o què recomanaries? Compartir el que sents amb altres, no? Vull dir, al final jo crec que sempre acabem trobant algú en què està en la mateixa situació que tu i en què es sent de la manera, o si no és igual, molt similar a com tu estàs. I el fet de sentir-te identificat amb algú altre, jo crec que és el que ajuda també, tu sentir-te millor i sentir-te a gust amb això que estàs passant, no? Jo si vaig decidir començar a fer teràpia va ser per influència de les meves amigues. He vist tot un creixement personal que han fet elles i totes unes eines que han aconseguit
que reflexo i dic, és que jo també les necessito. Tu vas a teràpia, et pagues la teràpia, és com creixement individual en realitat. Et fa por que a vegades no sigui alguna com més transversal i que t'ajudi a estar millor amb l'entorn, sinó que encara ens atomitzi més com a persones, que al final potser moltes vegades el problema és el sistema, no nosaltres mateixos. Et fa dubtar això? A mi el que em preocupa és que jo no estic bé en aquest sistema i jo no puc canviar el sistema ara mateix, no? Llavors, si jo ara mateix m'haig d'adaptar en aquest sistema, però jo al final haig d'estar bé i m'haig de sentir a gust, sabent el que és no estar a gust, doncs ho compro. Berta, imagina't que ara coneixes algú que ha de venir aquí a viure a Dublín un temps. Quin consell li donaries? Com que no rendeixi, no? Una mica, en plan, és el que parlàvem abans també, que... Que si fa fred, que aguanti. Que aguanti. No, però vull dir que no es deixin portar sobretot com pels moments com més tristos, no? O per les coses dolentes que et poden estar passant, perquè òbviament que et passaran moltes coses dolentes, però aprofita també tot lo bo i com agafa't això, no? Aferra't això per tirar endavant i que si no surt bé, que no és cap fracàs, que si no surt bé, està bé també. Hello, hello. No es de bonito Europa, no tenemos que dejar bien Europa. Vinga. Aquesta és la feina del reporterisme, que es vegi. Òbviament ningú ens vol parar perquè està diluviant i clar, la gent em mira, en plan, tu em veus amb cara ara mateix de parar a respondre't unes preguntes? No, però ho seguirem intentant. No acabem d'entendre els semàfors aquí. Com portes aquest temps? Bueno, depende del humor en el que me encuentro día con día. Yeah, more depressing. And it's not very happy, sunny weather, so yeah, that's not good for my mental health, I guess. It's not affecting so much on me, but it's okay. But sometimes rain is also fun, so it's okay sometimes. La verdad que es un poco duro y más si vienes desde Andalucía, que está habituado a tener mucho sol. Típico, dormir las horas necesarias, comer bien y hacer mucho deporte. Hang out with friends, do things I enjoy, go for walks, listen to music. If you go to therapist or to walk. Climb a mountain. Climb a mountain. Climb a mountain, yeah. Okay. And it's a good activity to stay better? It's a cool activity, yeah. It definitely helps the mental health. Ok. ¿Y el tema de la salud mental es un tema que te preocupe? Sí, bastante, porque, bueno, en mi caso estoy estudiando, mi familia está lejos, entonces un clima como este pues puede afectar un poco en el estado anímico que te encuentres. I hem arribat en un parc de Dublín, allà està la residència de la Cora, que és la següent estudiant que coneixerem. Sembla un mètode anticonceptiu, no sé si es pot dir a la televisió, però una vegada més està plovent i m'agrada, però m'agrada en realitat un parell de dies, més no ho podria suportar. Podria fer una llista eterna de coses que trobo faltant a Catalunya. El número 1, se m'acudeix el pa amb tomata. I bé, els formatges, trobo faltar el sol, un dia assolellat, agradable. I hem arribat, porta número 25, una mica de nervis, més moqueta. Anem a destacar l'ús de la moqueta d'aquesta ciutat. Mare meva. Hola, Cora! Ui! Moltes gràcies per deixar-nos entrar a la teva habitació. Perquè tu quant temps portes a Dublín? Des de gener, per tant, ara farà 4 mesos. O sigui, estàs al final de la teva estada. Sí. I tens ganes de tornar o t'hi quedaries una mica més? Justament l'altre dia ho parlàvem amb una amiga i jo per mi els 5-6 mesos són suficients. Però no ho allargaria més mesos, per exemple, per al temps o també perquè potser ja em ve de gust estar a casa amb la meva gent, amb les meves... l'Empordà, l'estiu allà. Avui faig jabó de la compra. Espinacs. Crec que és la bossa més gran que hi havia al súper. Bueno, no hi havia més petites, sincerament. Salmó. M'encanta el salmó. M'he deixat un ronyó? Sí, però m'encanta el salmó i encara no l'he menjat aquí. Raïm. M'encanta el raïm. I aquest és sense pepites. Brutal. I al principi no li feia gaire cas a la pluja, però ara que ja portem potser 3 setmanes seguides que no para de ploure, el dia és supergris,
Una mica tipa, o sigui, i t'afecta a nivell emocional i personal perquè t'aixeques i encara que tu enfrontis el dia amb energia i amb motivació, hi ha vegades que t'apagues i a vegades no ho entens, estàs trista i dius però per què? Si estic amb les amigues, estic a gust, em sento feliç. El temps afecta i fa que estiguis en una situació més vulnerable perquè si tens dies baixos d'ànims encara te'ls baixa més el temps. Al principi millor, ara una mica cansada, necessito una mica de sol i energia. Vaig amb jaqueta, dessuadora tèrmica, màniga llarga, que també és com collar, una de tirants però que té com pèl a dins, o sigui, súper, uns leggings, però que són uns leggings peluts, o sigui, que t'abriguen el doble. No he passat fred, però és que també arribo a la classe de drama, finestres totes obertes. En la meva classe de la universitat són gent bastant tancada. Sí que al principi els hi fa gràcia perquè ets una persona nova. Et pregunten d'on vens, com et dius. I jo estic acostumada a la meva classe que tothom ho sap, tothom parla, tothom de seguida rius, per exemple, i en allà amb prou feines, no sé, bastant apagadets, potser. Abans de venir cap aquí, quines expectatives tenies? Com t'imaginaves que seria l'Erasmus? Sí que és veritat que hi havia una expectativa que llavors no s'ha complert i això m'ha fet estar una mica frustrada. A mi la Reci inicialment em va donar uns coixins i una funda nòrdica, un edredon, però que estava en un estat que feia pinta que ho havia utilitzat una mitjana de 58 persones, supervell i com desgastat, i vaig dir... M'ha tocat estar amb una colla de gent que no ens hem unit gens, i jo ho he intentat, de veritat que ho he intentat. Venia amb la idea de que, anar de Reci és fer pinya amb els amics, tocar a la porta del costat i ser el teu millor amic. Una festa constant. Festa constant, sopars, esmorzars, tot en plan amb gent. Hogwarts. Sí. Però no, ha sigut una mica al contrari. Vale, situació actual. He arribat a l'habitació, però, clar, només hi ha una dutxa i som com 6 roommates. I n'hi ha dues que s'estan dutxant i jo tinc molta fred i estic tal que sí. I a vegades que això t'afectés t'ha fet sentir malament, perquè clar, en principi també quan estàs d'Erasmus, projectes que tot és genial, que és la millor època i etapa de la teva vida, vols que la gent sàpiga i cregui que t'ho estàs passant molt bé, llavors com que potser demostrar que no tot està anant tan perfecte costa una mica. Exacte. O sigui, em va costar al principi com que no ho entenia o com que jo volia forçar, entre cometes, que anés tot bé a la residència, però la que vaig entendre que no era així, que aquí la gent anava més a la seva bola, va ser un canvi de xip i jo també he anat més a la meva bola. I quines maneres has trobat de cuidar la teva salut mental més enllà d'anar o no anar al psicòleg? Principalment escriure, buidar-me a través del paper m'ajuda també com a ordenar els pensaments i a conèixer què m'està passant i què no. A vegades, si no ho escric, no puc reconèixer quins són aquests sentiments i com tractar-los. Però al final m'he quedat de 5 a 8 i estic rebentada. No puc més. Al principi potser deia molt brutal, no? Tots els viatges que hem fet són brutals, la meva vida és brutal, la uni és brutal. I després potser trobar a faltar o m'agradaria estar a prop de tal persona. Crec que és una mica una barreja de sentiments, tan bons i dolents, però alhora no ha sigut, per exemple, traumàtic, no, al revés. Abans de venir cap aquí et vas plantejar potser un acompanyament psicològic? És un tema que s'ha parlat entre les amigues que heu marxat? La veritat és que anar a psicòleg crec que és un aspecte que tinc bastant normalitzat perquè gent del meu voltant propera hi va. En el meu cas i el de les meves amigues que han marxat d'Erasmus, cap hem sol·licitat ajuda i tampoc hem parlat del tema. Ara que ho comentes, mai ha sortit això de ostres, potser necessitaria un suport psicològic. No ha sortit. Però sí que és veritat que ara estava pensant que des de la universitat no m'han ofert un servei de psicòleg extern, diguéssim, però m'he sentit molt ben acompanyada. I fins i tot un aspecte que em va sobtar, que això té a veure amb la salut mental, crec, és que les classes, que duren 2 hores en principi, fan un break. Quan ja porten molta estona de teoria, la mateixa mestra diu ostres, crec que portem una estona molt feixuga, què us sembla si fem un break de 10-15 minuts per anar a fer un cafè en el lavabo? O sigui, tenen normalitzat fer una parada per salut mental. De totes maneres, tu ens has dit que per tu no ha sigut en cap cas una experiència gens traumàtica, tampoc l'Erasmus. No, és genial. Què és el que més valores també d'aquesta experiència? Vale, primer de tot, i el que m'ha vingut primer al cap és la meva millor amiga que va marxar ahir, que es diu Usue. Usue, petonets, ho veuran a l'Usue. Petonets! L'element protagonista, sens dubte, d'aquest Erasmus és aquest collaret, que el tinc des del mes de febrer, i és un trèvol fet de brillants, i el tenim igual amb la meva millor amiga d'aquí l'Erasmus, l'Usue, i bé, sempre el portem posat i això encara ens fa estar més juntes.
Els viatges és el que m'ha agradat més de l'Erasmus. Ara ho paro a pensar i dic, com he pogut fer cabre tanta roba aquí dins, perquè he fet tots els viatges, tant Copenhagen, Edimburgo, Londres, i realment m'ha acompanyat a tots els viatges o simplement excursions, sortides i pobreta està allà, però m'ha fet molt de servei. Això d'agafar i marxar ja el dijous i tornar diumenge a la tarda o dilluns no ho fas a Barcelona. Tu a Barcelona tens el teu horari de dilluns a divendres i no pots fer aquestes escapades tan heavies i tants avions. He agafat molts avions. Visca el canvi climàtic, eh? Així de ser una mica la petjadeta. Quin consell li donaries a algú que marxés d'Erasmus a Dublín? A Dublín? Sí. Que es prepari pel temps, és a dir, que un bon xubasquero, perquè les paraigües al cap i a la fi es trenquen, totes les paraigües es trenquen, perquè a la que fa vent, bueno, pluja i vent és el pitjor combo. Per tant, que vingui preparat per la pluja, tema risc, que no porti altres expectatives. Que vingui amb poques expectatives o baixes, perquè al revés, si han de ser expectatives, que millorin, que no empitjorin. I que a vegades veus molt per TikTok que l'Erasmus és una etapa super top, i ho és, O sigui, jo estic molt contenta i de veritat que he passat dies molt, molt, molt feliç aquí i m'emporto molt bons records. Però que no tot és com t'ho pinten a les xarxes socials. Però això, l'Erasmus i com tot, que tu publiques el que vols, tu publiques lo bo, lo xulo, lo divertit. Bona nit! Per fi a casa, estem cansades però contentes. Si alguna cosa m'ha après en aquest viatge és que cuidar la nostra salut mental és importantíssim i que la teràpia pot ser molt efectiva, però hi ha infinitat de recursos i que al final cadascú de nosaltres hem de trobar un equilibri entre el que ens va bé i el que ens podem permetre. Teràpies express, influencers promocionant aplicacions de meditació, podcast de 10 minuts perquè entre parada de bus i parada de bus aprofitis per créixer a nivell personal. Suplements que prometen meravelles. A veure, nois, potser el que estem fent és responsabilitzar-nos a nivell personal d'un malestar que en realitat és extern i que forma part d'un sistema que cada vegada ens maltracta més i ens escup, per què no dir-ho? No us esperàveu aquest gir final d'aquí, oi? Nosaltres tampoc. Però parlant de salut mental, se'n diu autoexigència i aquí no volíem deixar cap meló per obrir. I amb aquest massatge facial acomiadem l'últim programa. Hem viatjat molt, hem parlat amb molts joves, hem après moltíssim i esperem haver aconseguit que vosaltres també hagueu format part d'aquesta experiència. Ara sí, un petonet i ens veiem aviat.